Bona nit. L'Ajuntament ja està tramitant una nova sol·licitud d'ajudes per les ventades. Ha reconegut que es va produir un malentès a l'hora de demanar els ajuts a la Diputació i que la documentació no era suficient per calcular correctament la quantitat que s'havia de percebre. Per això, alguns municipis similars o fins i tot més petits que Terrassa havien rebut més diners que la nostra ciutat. Us ho expliquem en uns moments abans del sumari. Maribel Ainé rep el Premi Terrassa per la Igualtat. El certamen de la Regidoria de Polítiques de Gènere vol distingir les entitats o persones que defensen els drets de les dones i la igualtat de gènere. L'EGARA Fòrum Mobilitat reuneix en un debat a la Biblioteca Central 8 dels candidats a les eleccions municipals. La majoria aposten per una mobilitat saludable i sostenible. Trenta-cinc contes d'arreu de Catalunya opten al tercer premi Tal com sents. Els guanyadors es coneixeran el 6 de maig en l'acte de lliurament dels guardons que tindrà lloc a l'Institut Investigador Blanchard. El Terrassa Futbol Club podria patir una fuga de jugadors si no es paga el deute a la plantilla aquesta setmana. L'equip que ha tornat a protestar aquest dilluns al Raval de Montserrat està disposat a no jugar els dos últims partits. Aquesta setmana es preveu clau en el futur del club. El propietari ja ha cedit els drets federatius, però no hi ha solució de moment a l'impagament dels jugadors. El club Natació Terrassa fa un pas enrere en les seves aspiracions d'ascens a la Copa Catalunya de bàsquet. Els de Jordi Associats surten de la promoció en perdre amb el Badalonès. La JET s'assegura tenir el factor pista a favor a la promoció per la permanència en derrotar el Club Bàsquet Lleida. Terrassa podrà optar a més ajuts de la Diputació de Barcelona per la ventada. I això és possible perquè es va produir un malentès en la tramitació d'aquestes ajudes econòmiques, de manera que la documentació remesa pel consistori va ser insuficient per a un correcte càlcul de la quantitat a percebre. L'Ajuntament de Terrassa podrà optar a uns nous ajuts de la Diputació per fer front als desperfectes causats per les ventades del mes de desembre. Divendres, el tinent d'alcalde de Planificació Urbanística, Alfredo Vega, va reconèixer que es va produir un malentès en la tramitació d'aquests ajuts i que la documentació no era suficient per calcular correctament la quantitat a percebre. El 30 de març, la Diputació de Barcelona va anunciar les ajudes als municipis afectats per les ventades. Les diferències en alguns casos eren notòries i fins i tot estranyes. Municipis molt més petits i menys damnificats, com Matadepera, els pertocava molts més diners que a Terrassa. Sabadell, de grandària similar, rebia 580.000 euros. Terrassa es quedava amb 94.000. L'Ajuntament de Terrassa agraeix el gest de la Diputació per deixar la porta oberta a una nova sol·licitud, en la que ja s'ha estat treballant. La ventada del 9 de desembre va provocar dos morts i danys per valor de 2,2 milions d'euros al terme municipal de Terrassa. La Secretaria de la Dona de Comissions Obreres ha estat guardonada amb el Premi Terrassa per la Igualtat. Aquest primer certamen ha estat convocat per la Regidoria de Polítiques de Gènere i vol distingir les entitats o persones que defensen els drets de les dones i la igualtat de gènere. María José Merino, de California Sports, ha estat la finalista. La Secretaria de la Dona de Comissions Obreres ha estat la guanyadora del primer Premi Terrassa per la Igualtat, atorgat per la Regidoria de Polítiques de Gènere per reconèixer públicament l'actuació d'aquelles entitats o persones que s'han distingit per la seva tasca en l'àmbit de la igualtat de gènere. L'entrega de premis s'ha celebrat aquest dilluns a la tarda al Saló de Plens de l'Ajuntament. Maribel Ainé, com a responsable de la Dona de Comissions Obreres del Vallès Occidental, ha recollit el guardó i l'ha dedicat a totes les dones que contribueixen a la cura i al manteniment de les seves famílies en aquest temps de crisi. Per les dones solteres, les mares soles, les dones joves, les adultes, les grans, generadores de riquesa i cuidadores de vida, Comissions Obreres els hi vol dedicar aquest premi. Per la seva contribució al foment de l'esport femení, María José Merino, de California Sports, ha estat la finalista d'aquest guardó. Estic emocionada perquè això li dedico a totes les dones que venen amb mi, que fan la seva jornada laboral dins o fora de casa i que troben temps per fer com fan els homes. Fer alguna cosa que els agrada, fer alguna cosa que els fa ser més feliços i, a més, amb el caliguma que poden trobar allà.
Doncs gràcies a tots, això és per elles. La regidora de Polítiques de Gènere, Almudena Almagro, ha volgut explicar l'objectiu d'aquests premis que reconeixen públicament la tasca de les associacions, entitats i persones que han ajudat a democratitzar la societat. Si hem de definir l'objectiu d'aquest premi, diríem que neix amb la voluntat de visibilitzar les contribucions de totes les persones i entitats que han lluitat pels drets de les dones. L'acte s'emmarca dins de la campanya del 8 de març que cada any organitza la regidoria per sensibilitzar la població i fomentar la igualtat de gènere. Doncs coincidint amb el lliurament d'aquest premi a l'Ajuntament, a l'exterior, al Raval de Montserrat es vivia una nova concentració i minut de silenci contra la violència domèstica. Es feia aquest dilluns a la tarda sota el lema «Construïm una nova cultura, diguem no, a la violència contra les dones», organitzada per la comissió del 8 de març. Desenes de ciutadans s'han aplegat i han secundat el minut de silenci contra la violència masclista en una mobilització que s'acostuma a fer cada dia 25 de mes i que en aquesta ocasió s'ha fet un parell de dies més tard perquè coincidia en dissabte. Una portaveu de l'organització ha llegit un manifest per denunciar aquesta xacra social que suposa la violència contra les dones. Reclamen una operació urgent per a una dona jubilada que pateix necrosi femoral. La Plataforma en Defensa de la Sanitat Pública a Terrassa ha denunciat aquest dimarts davant de Mutua el seu cas. La dona no es pot moure, pateix forts dolors i els analgèsics ja no li fan efecte. La Plataforma en Defensa de la Sanitat Pública de Terrassa ha denunciat aquest dimarts davant de Mutua el cas de Carmen Martínez. Fa 6 mesos que està en llista d'espera per ser operada d'una necrosi del cap del fèmur, una patologia que li van detectar recentment amb una ressonància magnètica, malgrat que portava molts anys amb molèsties. Ella depèn de mi, de tot, depèn de mi perquè ella no pot donar un pas. Va amb escloses i no pot donar un pas i jo tinc de fer-ho tot allà perquè ella no pot. Realment no pot. Molt dolor. Irresistible, insuportable. Malgrat els forts dolors, els analgèsics ja no li fan efecte. El seu marit ha presentat nombroses reclamacions al Departament de Salut i també a Mutua de Terrassa, d'on és usuària. Havien arguments que està llista d'espera i que és el que hi ha i esperar. És el que diuen, però jo no estic conforme amb això. Davant la negativa de l'administració, la Carmen ha rebut el suport del seu metge de família, que ha reconegut la situació extrema de la pacient i ha elaborat un informe on fa constar la urgència. Per al matrimoni, la sanitat privada no és una opció. Jo he pagat tota la vida aquí i vull que m'atenguin aquí. Jo i la meva dona hem pagat tota la vida i per això vull que m'atenguin aquí. Davant d'aquest cas, la Plataforma en Defensa de la Sanitat Pública de Terrassa denuncia una assistència ineficaç, inadequada i inhumana. El col·lectiu reclama una resposta individualitzada als pacients que pugui atendre les circumstàncies específiques de cada persona. Debat sobre la mobilitat a la Biblioteca Central de Terrassa. La majoria dels candidats que es presenten a les eleccions del 24 de maig aposten per una mobilitat saludable i sostenible. L'acte ha estat organitzat per l'Ègara Fòrum Mobilitat. L'Ègara Fòrum Mobilitat ha aconseguit reunir a la Biblioteca Central 8 dels candidats a les eleccions municipals per exposar els diferents criteris sobre mobilitat a la ciutat. Sense ordre de representació i amb un temps absolutament pautat, la primera valoració ha estat sobre el pla de mobilitat. És un document que explica aspectes positius de la ciutat de Terrassa per assolir determinats reptes vinculats a una mobilitat sostenible, d'aptituds de la ciutat, de distàncies, de compacitat. Perquè no hi ha hagut la màxima participació ciutadana i coincidim amb els companys de Terrassa en Comú, arribat tard. Aquest és l'element essencial, un pacte per la mobilitat que està fonamentat en el consens, en un consens ciutadà, no només polític, sinó ciutadà. Està amb el Partit Popular i moltes altres formacions polítiques i moltes entitats de la ciutat. El disseny de la ciutat de futur serà un disseny de ciutat a medida de les persones i no de les màquines. Pensem que li manca una perspectiva de gènere per saber les diferents necessitats, donat que moltes vegades la xarxa de transports està molt masculinitzada i no respon a necessitats reproductives. Ja que a Terrassa tenim en alguns carrers una contaminació de l'aire que està per sobre dels màxims establerts, aleshores hem de fer polítiques encaminades a promocionar la peatonalització. El tema del bus centre, per intentar que la gent pugui arribar a la mesura en què cada vegada hi haurà menys aparcament pel centre, segons la primera mesura. Hi ha d'haver-hi una aposta clara, penso, a tots els ajuntaments, per fer una mobilitat més segura, més sostenible,
amb unes ciutats slow cities, unes ciutats més tranquil·les. Els candidats s'han hagut de posicionar sobre mesures per prevenir la contaminació, incentivar l'ús de la bicicleta o contra l'aparcament incívic. Aspectes que, tret d'alguns matisos, la majoria de partits coincideixen en el foment d'una mobilitat sostenible i saludable en una ciutat tranquil·la i accessible per tothom. El debat del Fòrum per a la Mobilitat ha comptat amb la participació d'un nombrós públic i amb preguntes sorpresa per als candidats. El PSC de Terrassa defensa en el seu programa electoral una educació integral de qualitat i per a tothom. Els socialistes asseguren que vetllaran pel compliment dels compromisos de la Generalitat, a qui continuaran exigint els 2,2 milions d'euros que deu a la ciutat en matèria educativa i la construcció dels centres educatius planificats. El Partit dels Socialistes s'ha desplaçat aquest dimarts fins al Roc Blanc per explicar les seves propostes en matèria d'educació. El PSC aposta per una educació integral, de qualitat i per tothom, que permeti el creixement personal i professional. Les seves línies programàtiques passen per mantenir les escoles bressol públiques, així com les aportacions econòmiques per al menjador a les famílies més necessitades. També asseguren que vetllaran pel compliment dels compromisos del govern de la Generalitat, a qui continuaran exigint els 2,2 milions d'euros que deu a la ciutat en matèria educativa i la construcció de la xarxa de centres educatius planificats, els instituts de Can Roca i Roc Blanc, l'escola Sala i Badrines i el gimnàs de l'Institut Montperdut. El compromís avui és de seguir apostant per l'educació, d'incrementar els recursos, de mantenir aquest sistema d'escoles bressol públiques que tenim a la ciutat de Terrassa i d'evidentment seguir sent contundents a l'hora de reivindicar la ciutat el que és nostre i sobretot en una matèria tan sensible per a les famílies com és l'educació dels seus fills i les seves filles. Pel que fa als ensenyaments artístics, el PSC defensa que continuarà treballant per potenciar-los. Creiem que són tres escoles, les d'art, Escola d'Art i Disseny, la Llar i Escola de Música, Conservatori de Terrassa, que s'han de potenciar fins a extrems il·limitats, de forma que aconseguim que aquestes tres escoles se situïn en el marc del segle XXI. En l'àmbit de la formació professional, els socialistes volen potenciar el Consell de l'FP i ampliar al màxim la formació professional dual. Terrassa en Comú proposa un pla de rescat ciutadà després de les eleccions. Es tracta de 54 accions prioritàries per fer front a les emergències socials en alimentació, habitatge i pobresa energètica. El programa definitiu es validarà aquesta setmana. Terrassa en Comú proposa un pla de rescat ciutadà durant els 100 primers dies de govern en cas que guanyi les eleccions del 24 de maig. Es tracta de 54 accions prioritàries per fer front a les emergències socials que, diu la candidatura, té Terrassa en alimentació, habitatge i pobresa energètica. Aquest pla de xoc serà complementari dels canvis estructurals que plantejarà el programa, que quedarà validat aquesta setmana al plenari de Terrassa en Comú. Des de la candidatura s'apel·la a la valentia que fins ara, ha dit, no ha tingut l'equip de govern per portar a terme les actuacions necessàries en matèria social. El pla de rescat ciutadà té a veure amb entendre que l'Ajuntament ha d'estar sempre al costat dels seus ciutadans, de la seva gent, independentment de les seves limitacions competencials. Per tant, els límits competencials no haurien de ser en cap cas una excusa perquè l'Ajuntament estigués al costat de la gent i, per tant, entenem que requereix una nova actitud de més coratge, de més valentia. El Partit Socialista no ha tingut el coratge ni la valentia suficient per prendre aquestes mesures, que moltes de les mesures que ha pres han sigut més posar tirites amb una catarata que no es pot aturar, i creiem que és el moment de tenir aquesta valentia, aquest coratge, estar realment al costat de la gent, i això passa per garantir tots aquests drets fonamentals dels que estem parlant. Terrassa en Comú critica la manca d'organització que, diu, ha tingut l'Ajuntament en habitatge i el poc treball que s'ha fet assegurar amb la plataforma d'afectats per la hipoteca. L'alcaldable Xavi Matilla creu que la llei d'habitatge del 2007 encara té més recorregut i aposta per una gestió directa de l'aigua a la ciutat. El parc de Vallparadís tindrà un espai perquè els gossos puguin passejar lliurement sense necessitat d'anar lligats. L'Ajuntament ha endegat una prova pilot que té per objectiu conciliar-ne l'ús entre les persones propietàries d'animals i la resta de la ciutadania. Adequar un espai per a la lliure circulació de gossos a l'Horta dels Frares, al Parc de Vallparadís. Amb aquesta intenció, l'Ajuntament de Terrassa va iniciar la setmana passada una actuació per millorar aquest tipus de zones. Ha estat el primer de quatre projectes que s'estan desenvolupant de forma consecutiva actualment i que s'emmarquen en el programa Terrassa Barris en Marxa. Les característiques de la intervenció a l'Horta dels Frares són especials, ja que, de totes, és l'única instal·lació destinada a aquest ús que compta amb un horari restringit. Això significa que no serà d'ús exclusiu per als gossos,
sinó que es tracta d'una prova pilot que té per objectiu conciliar-ne l'ús entre les persones propietàries d'animals i la resta de la ciutadania. Una font mixta dissenyada per a l'ús de persones i animals, reubicació dels bancs, instal·lació de papereres i un cartell amb normes i restriccions buscaran aquest equilibri. També s'intervé a la zona de lliure circulació de gossos del Camp del Roure, on al març ja s'hi va instal·lar una tanca. Ara s'hi col·loquen accessos, mobiliari, enllumenat i també una font. Altres espais d'ús per a gossos on s'intervé es troben a la Maurina i al Poble Nou, on s'arreglarà el mobiliari i la vegetació. Amb el nou espai ubicat a la Devesa Sud i amb la posada en marxa de la zona de lliure circulació de l'Horda dels Frares, Terrassa ja compta amb 5 espais d'aquestes característiques arreu de la ciutat. L'empresa Construcciones Fertres s'ha encarregat de les 4 actuacions per un pressupost total de 47.600 euros. Moment ara per repassar l'actualitat esportiva que continua passant per la delicada situació del Terrassa Futbol Club. Joan Gutiérrez també ens parlarà de bàsquet, natació i corfbol. Fins ara. Bona nit. La plantilla del Terrassa espera cobrar aquesta mateixa setmana tots els endarreriments. Aquí radica l'èxit o el fracàs d'un equip que està complint sobre el terreny de joc, però un equip que podria acabar perdent efectius per afrontar els propers partits. Els jugadors, de moment, continuen portant les seves reivindicacions davant de l'Ajuntament. Els jugadors del Terrassa Futbol Club s'han tornat a entrenar aquest dilluns al Raval de Montserrat en una nova acció de protesta per l'impagament de les nòmines. La reivindicació contrasta amb el bon moment esportiu que viu la plantilla, que pot perdre efectius aquesta mateixa setmana. Equips de primera catalana que lluiten per pujar a tercera divisió s'han interessat per alguns jugadors. El reglament només els permet fitxar-los abans d'afrontar les últimes 5 jornades, que són les que queden a la categoria. Víctor Merchant ja ha fet públic la seva marxa, si no cobra, i d'altres podrien seguir les seves passes. De hecho, estamos recibiendo ofertas de otro jugador, de Gallego, que pueden estar equipos interesados en él, equipos que están arriba de primera catalana y es cuestión de que él decida. Seguramente que en estos dos días pues reciba llamada de estos clubes para intentar firmarle y yo solamente lo único que me queda es que ellos decidan. Yo más no puedo hacer. Y el viernes, a partir del viernes, ya no ha cobrado el equipo, no sabemos si jugaremos este domingo, sí o no, me imagino que sí, porque será el partido que queremos jugar, ¿no? Pero si no, el lunes ya sopesaríamos no jugar ya los dos próximos partidos, lo tenemos más claro que el agua. De moment, el propietari del club, Jesús Fernández, ha donat un primer pas i ha signat un document pel qual cedeix els drets federatius a la plataforma que vol transformar la Societat Anònima Esportiva en un club social a través del Futbol Base Terrassa. Una operació, però, que ha de validar la Federació Espanyola. El regidor d'Esports, Alfredo Vega, ha parlat amb els capitans de la plantilla. Recolza aquesta opció de reconversió del club com a única solució per resoldre momentàniament aquesta crisi. Si aconseguessin un club social en certa solidesa, en una massa social important, doncs és veritat que en els moments socials i que passem, jo crec que el millor és bona tenir molts que aportin una miqueta i no pocs que aportin molt. Això podria ser una solució i és una manera també d'aconseguir que el club pugui apropar-se també a la ciutat. Ara, això són opcions que s'han de treballar i que cal veure. Jo crec que això li hem de donar temps si realment no hi ha impediments a nivell jurídic i a nivell de la federació. La plataforma que lidera la conversió del club demana temps per eixugar el deute amb la plantilla. Un temps, però, que alguns dels seus integrants ja no estan disposats a donar. La jornada de bàsquet no ha estat gens productiva pels equips agarencs. A la primera catalana, derrota dels tres equips, Esfèric, Sant Pere i Club Natació Terrassa. Aquest últim es complica l'ascens en perdre la pista del Badalonès. El Club Natació Terrassa Bricomart ha fet un pas enrere en les seves aspiracions de jugar la promoció d'ascens a la Copa Catalunya. La derrota per 61 a 57 a la pista del Badalonès trenca una ratxa de 10 victòries consecutives i situen els de Jordi Associats en cinquena posició. El quart lloc que dona accés a la promoció és a un triomf quan queden dues jornades per acabar la fase regular. El Natació ha sortit amb força i ha mostrat un gran encert en atac, sobretot de la seva línia exterior. Ràpidament ha agafat un avantatge de 12 punts, però el Badalonès, que lluita per no entrar en places de promoció de descens, s'ha mostrat molt combatiu. Ha capgirat el marcador i ha passat a dominar el partit. A més, els errors dels associats en el tir lliure han acabat passant factura en el tram final. Per la seva banda, el Sant Pere Solmania ha caigut per 60-49 a la pista del Reus Ploms, segon classificat i amb l'ascens ja confirmat.
Els de Xavi Camacho han aguantat bé els dos primers quarts, però en els dos últims s'han trobat amb un rival superior en totes les facetes del joc. El Sant Pere és novè, però té el mateix balanç, 13 victòries i 15 derrotes, que l'onzè, el Nou Badia, que ocupa plaça de promoció de descens. Així doncs, els del Casal estan obligats a no ensopegar de nou en els dos últims partits. L'Esfèric ha sumat una nova derrota, aquest cop davant del Ripollet, rival directe del Natació en la lluita per l'ascens, per 58 a 79. Els d'Edu Villar, que ja fa setmanes que van confirmar el descens de categoria, han ofert una molt bona imatge i només en el tram final del tercer quart els visitants han pogut distanciar-se en el marcador. Diumenge l'Esfèric torna a jugar a casa davant del Natació en l'últim derbi de la temporada. El Sant Pere rebrà el Vedruna Gràcia. Per la seva banda, la Joventut Esportiva Terrassa és conscient que la permanència a la Copa Catalunya passa per la promoció. Això sí, l'equip de Jordi Segura tindrà el factor pista a favor després de la seva última victòria davant del Lleida. La Joventut Esportiva Terrassa haurà de jugar la promoció de descens a la Copa Catalunya després de disputar-se la penúltima jornada de la fase regular. El conjunt dirigit per Jordi Segura no ha fallat i ha derrotat el Cué, el Lleida, per 49 a 44 a Can Jofresa, però també ha guanyat l'Arenys, equip que marcava la salvació. Així doncs, les agarenques només poden acabar cinquenes o sisenes, però s'asseguren tenir el factor pista en una promoció on tindran com a rival el Banyoles o el Reus Deportiu. Precisament, les reusenques seran el proper rival aquest diumenge. Després d'un primer quart de cert equilibri, la JET s'ha mostrat molt superior al Lleida i un parcial de 18 a 11 ha permès a les terrassenques obrir una escletxa de 9 punts al descans, 31 a 22. Les diferències ja s'han mantingut fins al final del partit i les visitants només han pogut escurçar el marcador en els darrers minuts. No han pogut arrodonir la jornada els dos equips agarencs de la primera catalana. La JET B continua sense conèixer la victòria a la Lliga i aquest cop ha perdut amb el Roser per 40 a 41, mentre que el Natació no ha pogut amb el líder, el Sant Nicolau, que s'ha imposat per 55 a 68. Demà se celebra la 14a Diada de la Natació Catalana a Barcelona, un certamen on la Federació Catalana concedeix els guardons a tots els protagonistes del 2014. El Club Natació Terrassa en rebrà 5. Carla Campo serà distingida amb la medalla al mèrit esportiu per la seva trajectòria esportiva com a nadadora. Per la seva banda, Víctor Muñoz rebrà una menció especial de categoria Masters per la medalla de bronze aconseguida als 200 metres lliures al passat Mundial de Montreal. També rebran una menció especial els waterpolistes Xavi Serra i Agustí Pericas, que seran premiats pel subcampionat del món juvenil assolit amb la selecció espanyola al passat estiu. Igualment, el Natació, com a club, serà premiat com a quart classificat en el rànquing de millors clubs catalans del 2014. Aquesta classificació està elaborada a partir de les puntuacions aconseguides als campionats de Catalunya de totes les disciplines i també categories. I acabem parlant de corfbol, i és que el pavelló municipal de Can Jofresa ha acollit entre ahir i avui una trobada d'aquest esport per alumnes de secundària organitzada pel Consell Esportiu del Vallès Occidental Terrassa i la Federació Catalana de Corfbol. En els quins, com s'anomena aquesta competició, han participat un total de 26 equips en categoria infantil i cadet. Els alumnes provenen de diferents centres de la ciutat, com els instituts Can Jofresa, Salesian, Santa Eulàlia, Nicolau Copèrnic i Agada. Tots ells han practicat aquest esport al llarg del curs, tant als centres educatius com també a través dels plans de promoció esportiva del Consell. El guanyador, tant en categoria cadet com infantil, ha estat l'Institut Can Jofresa. Els guanyadors d'aquestes competicions es reuniran amb els vencedors dels quins realitzats per altres consells esportius arreu de Catalunya a la final que la Federació Catalana realitza cada curs. Ja sabem que el corfbol és un esport amb tradició aquí a Terrassa, però evidentment que mica en mica doncs, també es fa i es va estenent a diferents punts de Catalunya, i bona prova és que a partir dels col·legis també es comença a iniciar aquest esport, Laura. Sí, es comença a introduir i a veure si crea afició, no? És l'objectiu. És l'objectiu. Gràcies, Joan. Fins demà. Demà més. Vinga, adéu. Fins demà, bé.
35 contes d'arreu de Catalunya opten al tercer premi literari Tal com sents. Els originals ja estan en mans del jurat, que es reunirà a finals d'aquest mes per valorar-los. Els guanyadors es coneixeran el 6 de maig en l'acte de lliurament dels guardons que tindrà lloc al centre. Un total de 35 contes d'arreu de Catalunya opten al tercer premi Tal com sents, organitzat per l'Institut Investigador Blanchard i adreçat a professors en actiu de qualsevol centre escolar, públic o privat i de qualsevol especialitat. Cap dels participants d'aquesta tercera edició del certamen és de Terrassa. N'hi ha, però, 5 de Barcelona, 4 de Sabadell i 3 de Sant Cugat. A diferència de les edicions anteriors, aquest any la participació ha estat considerablement més baixa, davant dels 62 contes presentats el 2013 i els 65 de l'any passat. Els originals ja estan en mans del jurat, que es reunirà a finals d'aquest mes per valorar-los. Els guanyadors es coneixeran el 6 de maig en l'acte de lliurament dels guardons que tindrà lloc a l'Institut Blanchard. Els participants han hagut de presentar contes inèdits i de temàtica lliure, escrits en català o castellà i amb una extensió d'entre 3 i 5 pàgines. Pel que fa a la dotació dels premis, el primer rebrà 300 euros i el segon 100. D'altra banda, els organitzadors estan preparant l'edició del llibre El secret i altres relats, il·lustrat per Marta Ruiz i en portada de Rat Gallard i que recull 17 dels 65 contes que es van presentar a l'edició de l'any passat. La presentació coincidirà amb el lliurament dels premis de la tercera edició del certamen. La Masia Freixa del Parc de Sant Jordi ha acollit aquest dissabte al migdia la presentació del llibre Rellotges amb temps de pluja. L'acte estava programat dins del Mercat de les Puces com un especial previ de la propera Fira Modernista. Estava organitzat per Can Aurell Comerç i serveis al Parc de Sant Jordi, on s'han pogut trobar comerços, articles de segona mà, artesania i roba i complements per a la Fira Modernista. El llibre Rellotges en temps de pluja és una novel·la escrita per l'escriptora terrassenca Antònia Carripons. Les actrius Carme González, Marisa Llosa i Cristina Sirvent han llegit fragments de l'obra. L'acte ha comptat amb la presència del regidor de Cultura, Amadeu Aguado. I la plaça Vella ha estat escenari aquest diumenge al migdia de la tradicional ballada de bastons amb motiu de la 34a diada de la Colla de Bastoners de Terrassa. A banda dels bastoners de Terrassa hi han participat altres colles. Aquestes han estat els bastoners d'Esplugues de Llobregat, bastoners de Sabadell, bastoners de les Roquetes del Garraf, bastoners de l'antic poble de Sant Pere, els de la UAP, de la Universitat Autònoma, i els bastoners de Copons. L'acte ha comptat amb la presència també del regidor de Cultura, Amadeu Aguado. La parròquia de Sant Pere ha acollit aquest diumenge la missa solemne en honor a la Santa Cruz del Voto de Can Jaiar. La missa ha estat oficiada pel monsenyor Josep Àngel Sáenz Meneses, bisbe de Terrassa. L'acte havia estat organitzat amb motiu de la festa de Santa Cruz de Can Jaiar a Terrassa per l'Associació Cultural Andaluza Amigos de la Santa Cruz de Can Jaiar. Posteriorment, i en un restaurant de la ciutat, s'ha fet un dinar commemoratiu d'aquesta festa. El tinent d'alcalde de Serveis a les Persones, Cohesió i Benestar Social, Manel Pérez, i el regidor de Cultura, Amadeu Aguado, han assistit a la celebració. Doncs amb aquesta notícia ens acomiadem. Recordeu que teniu més informació al terrassadigital.cat i també a través de les xarxes socials, Facebook, Twitter i YouTube de Canal Terrassa. Gràcies per la vostra atenció i tornem demà. Que vagi molt bé. Bona nit.